Simplement desitjar-vos que aquests siguin uns dies... Aquestes són imatges del pregó que Sa Majestat el rei Carnestoltes va fer a Vandellòs el divendres a la tarda. Des del balcó de l'Ajuntament, l'alcalde del municipi, Alfons García, li va fer entrega simbòlica de la clau del poble i Sa Majestat va llegir com marca la tradició uns versats satírics on l'Ajuntament, fins a oposició i associacions, van rebre de valer. Volem l'escut del poble en el llorer perquè, si no, sortiran tots al carrer. Al tanto, que el fotrem a la guillotina. I si aquest els té ben ficats, li apretarem els ous fins a tenir-los escalfats. Després del pregó, la festa del Carnaval a Vandellòs va continuar a la nit amb una festa local de joves organitzada per l'Associació de Joves del Poble. Tot i això, els actes més destacats del Carnestoltes a Vandellòs van tenir lloc dissabte. El tret de sortida va ser a 6:45 de la tarda amb una concentració de disfresses al camp de futbol. Aproximadament 300 disfressats amb 6 carrosses, 2 comparses i altres petits grups van participar a la rua de Carnestoltes pels carrers de Vandellòs, uns carrers que es van omplir de gent disfressada i ballant al compàs de la comparsa tot i el fred. Després d'aquesta rua, el casal es va fer un sopar popular. Tot seguit va començar el tradicional ball i concurs de disfresses que es celebra cada any al pavelló i que va comptar amb més de 400 persones. Com cada any, l'acte més important del Carnaval a Vandellòs va ser el concurs. A la pista de ball es podien veure les diverses disfresses que esperaven aquest concurs. I un cop van començar, cada grup tenia 3 minuts per escenificar el seu show i intentar convèncer el jurat que, a més de la disfressa, la seva performance era la millor. En la categoria de grup infantil, el premi se'l va emportar l'únic participant, en Brujos Sevillano. En la categoria de grups juvenils, el primer va ser també l'únic participant, Gris, que va rememorar la famosa pel·lícula. El primer premi en el grup d'adults se'l va endur la colla del Macià sota el títol 25 anys de Carnaval a Vandellòs. És que enguany fa 25 anys que es va recuperar el Carnaval tal com es celebra ara, o sigui, en format de concurs i ball. Portaven vestits venecians engalanats amb CDs, càpsules de l'Nespresso i culleres de plàstic. Els gondolers es van quedar amb la plata del Carnaval de Vandellòs. I ja ben entrada la matinada, la Junta del Centre va repartir xocolata desfeta per a tothom. Així celebrava un dels carnavals amb més èxit dels darrers 10 anys a Vandellòs.